Hola, què tal? Bon dimecres. Temps tranquil, les properes hores i, sobretot, més suau. Puja la temperatura i així estarem ben bé fins al dissabte. També durant la nit no hi haurà gelades. Les últimes hores, més aviat, domini de les clarianes a casa nostra, com era el cas d'aquesta imatge que ens envia la Mercè Reixac des d'Olot, un temps que ja les últimes hores ha estat estones força radiant. Com ho serà aquesta tarda? Només amb alguns núvols prims, esfilagarsats, poc destacables, i una temperatura que ja aquesta tarda puja respecte a la d'ahir. Per tant, ja estarem parlant de màximes fregant els 15 graus a moltes viles. En vista el dijous, encara puja més aquesta temperatura. Durant la tarda, un ambient francament confortable. I un altre cop amb molt pocs núvols. Els que hi haurà seran molt prims, molt esquifits, sense cap mena de pluja, i per tant podrà lluir el sol per escalfar fins a aquests ben bé 17 graus de màxima que esperem a Olot. 17 graus també a Montagut, una màxima de 15 graus a les Planes d'Hostoles o també a la Vall de Bianya. I pel que fa a les mínimes, tampoc farà gaire fred. On més baixarà serà al voltant d'Olot, amb 3 graus de mínima, també 4 graus a la Vall d'en Bas o a Sant Joan les Fonts, 7 graus de mínima, per exemple, a Besalú. Pel que fa a la resta de la demarcació, un dijous de tranquil·litat, de núvols prims i d'una temperatura que puja força. Ja estarem fregant els 20 graus a moltes comarques gironines. Només al matí hi haurà una mica de boira a Osona, no pas llebradora. I l'abans de previsió, que encara ens marca un divendres i un dissabte de molta suavitat. De cara a dissabte sí que baixarà una mica la temperatura. Divendres amb alguns núvols que seran més abundants a la tarda, núvols no gaire destacables, i dissabte amb un dia molt variable, perquè començarà tranquil i molt ventós, i de cara a la tarda acabarà caient algun ruixat. Per tant, dissabte, en el que el temps ja començarà a canviar una miqueta. Temps força serè, que serà propici per veure la lluna gairebé plena que tenim. De fet, ahir ja estava gairebé sencera, en el cas d'Olot, una imatge d'en Jordi Cuesta, i també aquesta lluna creixent gairebé plena vista des de Vic, imatge d'en Josep Maria Acosta. Tot just avui i demà la tindrem amb una bona lluentor.